Esquerra Republicana de Catalunya ha presentat el seu equip per les properes eleccions municipals. Es tracta d'una llista formada per 17 candidats i 10 suplents, en total 27 persones, 14 de les quals són independents. Jo dic d'alguna manera, els dic amb ells, que és una llista que fa olor de Cardedeu. Tenim a la llista, tenim geganters de Cardedeu, tenim mestres i professors directius d'escoles i instituts de Cardedeu, tenim jovent de Cardedeu, tenim esportistes de Cardedeu, tenim emprenedors, tenim gent jove, tenim pares i mares de Cardedeu, i per tant jo crec que això fa que aquesta transversalitat sigui absoluta. Crec que podem ser capaços d'entendre el que necessita la gent de Cardedeu. En el mateix acte també s'ha explicat el programa electoral de Republicans. El nostre programa que presentem avui està establert en tres eixos fonamentals. Primer, un Cardedeu ben cohesionat; en segon lloc, un Cardedeu essencialment sostenible; i també per un Cardedeu obertament emprenedor. I a partir d'aquí desenvolupem totes les nostres idees, que és un programa extens, que s'ha treballat amb molta gent i que creiem que podem combinar els diferents elements, perquè cada element és necessari i cada element té que portar les seves coses. En relació amb els pactes postelectorals, els republicans diuen que tot depèn dels resultats i que estan oberts a acords, encara que descarten pactar amb determinades formacions polítiques.